yo soy Lilia, llevo 2 años en el colectivo y nada, desde su creación y... Preséntate tú si quieres. Hola, soy Eva, soy la compa de Lilia. 15 de juliol de 2019. Les primeres preguntes que fem sempre són el nom del col·lectiu, la data de fundació i el nombre i edat aproximades de les integrants. En plan, el rang d'edat que hi ha en el col·lectiu. De les dones que formen part del col·lectiu? Val, el col·lectiu es diu Col·lectiu Feministes Antiespecistes. La data va ser en desembre del 2017 i va sorgir... T'explico un poquet? Sí, perfecte. El col·lectiu té 2 potes, per dir-ho d'alguna manera. La primera va ser les 40 jornades feministes del País Valencià, on Olga Cortés García i a mi es proposaren fer una xerrada sobre feminisme i veganisme. I ahir es vam conèixer un grup de dones. I després la Fira Vegana de desembre d'aquest mateix any. Del 10. Sí. Ahir també la Fira es va proposar a un grup de dones muntar un punt violeta i ahir també començarem a parlar un grup de dones també. I això és la base, perquè sempre es menciona la Fira Violeta però realment es coneguem abans, en les 40 jornades. I després, quina era l'altra pregunta? El rang d'edat i el nombre d'integrants. L'edat és molt variada, des de 48, que soc jo crec que soc la major del col·lectiu, fins a, no sé, Lilia, que és 20. 20. Vale. Crec de fet que soc la més jove. Jo. Sí, mira, quina casualitat. Sí. Molt bé, i reprenent això que estàs dient de la fundació i com se trobeu, en quins objectius naix el col·lectiu? ¿Desde tú? Vale. ¿Puedo hablar en castellano? Vale. Más que nada, nacemos con el objetivo principal, o sea, hay varios, pero una de las razones principales es por aunar las luchas y visibilizar las luchas feministas y antiespecistas, apostando por la interseccionalidad, lo primero. Proporcionar un espacio seguro no mixto, también. No sé, dar charlas, talleres, nos dedicamos a ello también, a hacer eventos, tapeos con fines benéficos. Hemos hecho varias cosas de ese estilo y somos un colectivo autogestionado y autosuficiente. O sea, pobres. Muy pobres. Vale, doncs diverses coses que has dit, per exemple la no mixticitat del col·lectiu, perquè trieu que sigui un col·lectiu no mixte. Això es va votar en una de les primeres reunions i es va decidir com volíem constituir-se. No? Perquè el que passa en el moviment dels drets animals és que som una majoria de dones aplastant, però al final els portaveus són homes, les cares visibles són homes, la gent que va a debat són homes, i clar, està molt bé que els homes tinguin el seu espai, però no tot l'espai, no? I decidirem que fora només per votació. És un fet que es pot revisar, sí, poden canviar d'opinió i no passaria res, però sentim que necessitem un espai propi, l'habitació pròpia, no? Per a expressar-se i per anar fent cosetes i activitats, i ara per ara és més fàcil que siga així. Molt bé. I ja, també estàveu comentant de la votació, l'organització interna és per votació, feu assemblea... La organización interna cambió hace poco porque estábamos un poco, aún asentando las bases, no nos habíamos constituido como un colectivo legalmente hablando, o sea, los papeleos y todo esto que conlleva, ¿no? Y hasta hace poco solo teníamos, se basa un poco en el grupo de WhatsApp, ¿no? Teníamos solo un grupo de WhatsApp y ya tenemos 2, de la manera que se divide en un grupo de trabajo en el que una puede estar o salirse, depende de su disponibilidad dentro del colectivo, ¿no? Y el otro grupo es donde estamos todas y además donde funciona como un grupo de difusión y donde está todo el colectivo como voluntariado, por así decirlo, ¿no? Entonces ahora funcionamos de esa manera. Hacemos asambleas mensuales para decidir las cosas más importantes, ¿no? Y nada de eso por ahora, sí, ¿no? La presa de decisions sempre és en assemblea. El grup de treball el que fa és, no sé, anem a posar este cartell, anem a posar este tipus de lletra o anem a posar esta imatge, coses així més pràctiques que no hem de convocar a tota la gent.
Se m'ha oblidat. Me preguntaves quantes persones serem, no? Sí. Quantes dones? Sí, de fet, si voleu comentar-me en un grup i en altre, per exemple, en el grup de treball que suposa que són les més actives... En el grup de treball que serem 10 persones, Sí. 10 dones, no? 10. I en els voluntaris pues, serem esses 10 i nosaltres 10, crec, més o menys, Vale. les 20 persones. Val. En el grup de voluntaris la gent entra, se'n van, pues, mira, m'ha eixit un treball en, no sé, en Castelló. Pues m'ho deixa perquè també parlem molt, la gent s'agobia. Exacto. No, però La militància és algo. la militància, sí. Però s'hem dividit així perquè és més fàcil treballar. Divide i venceràs. I ara que parleu del grup de treball, per exemple, les tasques que feu, has comentat tu també que fèieu algun event, Sí. però en general, quin seria el vostre espai de treball? Què tipus d'activitats feu? El ámbito de actuación, pero así dirlo, ¿no? Sí. A ver, pues nos dedicamos básicamente es al activismo, o sea, visible, ¿no? A todo evento vegano, antiespecista y feminista en el que podamos participar y aportar nuestra, yo qué sé, lo que sea, un taller sobre lo que sea, una charlas informativas sobre el colectivo o no, sobre realidades sociales que nos incumban. A todo este tipo de eventos es donde aportamos nuestro granito de arena. Vale, molt bé. I... bueno, sí, relacionant altres col·lectius, per exemple, manteniu relacions amb altres col·lectius? Com suposa que tal volta se manegeu en dos branques, l'antiespecista i la feminista, suposa que igual les relacions estan també... Nosaltres formem part de la coordinadora feminista del País Valencià. Vale. I estem allí pues, intentant visibilitzar l'antiespecisme. I en grup vegans estarem en la Fira Vegana. Això encara s'ha de determinar perquè no sabem molt bé què ens van a proposar fer. No? Posàvem punts violeta, per exemple, fins que ens adonarem que necessitem més formació encara, que no és un punt violeta, no és una cosa que es puc posar tan alegrement, no? Perquè requereix de molta responsabilitat. I ahir nosaltres hem fet autocrítica i veiem que ens falta més formació. Encara que algunes de nosaltres tenim formació en violència sexual, doncs encara més, no? I més compromís en aquest sentit, millorar aquest tema. I si es veiem preparades, doncs continuarem Respuesta Violeta, pero volem parlar y es volem formar más profundamente. Claro, porque los puntos violeta, por ejemplo, que nos proponían colocar y coordinar nosotras, no solo eran punto violeta al objetivo sensibilizador de la población, sino intervención. Claro. A personas que te vienen, si ha pasado algo en el evento, todas estas cosas, ¿no? Entonces, si tú no tienes un protocolo adquirido y enseñado y tú no estás formada como persona, no puedes intervenir a ese tipo de personas, ¿no? Esteu formant-se per a... Exacto, estamos en ello. Molt guai. Una de les coses que jo vaig fer un curs sobre violència sexual i una de les coses que les dones que estaven ahí en la batalla van dir és que hem de ser molt responsables perquè un punt de violeta és un punt d'emergència, és una porta d'emergència i si nosaltres no estem preparades pot ser contraproduent, podem revictimitzar a la persona i això és molt conflictiu i per això ens volem formar. Molt guai. Bueno, no vos ho he preguntat antes i és important com abordeu vosaltres els feminismes. Com què? Com abordeu vosaltres els feminismes? Com ho enteneu des del col·lectiu? ¿El colectivo? Sí, no a nivell individual. ¿Quieres decir en qué rama más o menos nos colocamos o cómo las contemplamos en sí, no? Sí. A ver, yo personalmente, y creo que poniéndolo en nombre del colectivo también, creo que lo más importante no es tanto, o sea, en la lucha día a día, la rutinaria, no creo que es tanto centrarse en las diferencias que tenemos en cuanto a personas en nuestro activismo, porque hay muchas feministas que no son antiespecistas. Pero nos solemos centrar más bien en lo que nos une, las razones y los motivos que nos unen como mujeres y los cometidos y objetivos que tenemos, ¿no? Eso es lo primero. Y lo segundo, obviamente apostamos por un feminismo interseccional, ya no solo en la especie, sino en el resto de aspectos sociales como el género, la etnia de la persona, todas estas cosas, ¿no? Molt bé. Hi ha una pregunta també que m'agrada molt i és quina evolució individual heu fet
estant en el col·lectiu? Què vos ha aportat el col·lectiu? Quin impacte ha tingut en la vostra persona, per exemple? Doncs a mi personalment el fet de trobar a dones més joves que tenen ganes de fer coses, que tenen molta energia per a fer coses, doncs això és molt positiu, no? Perquè molt sovint el que passa és que te carregues de responsabilitat pensant que si no fas tu el que siga, el món se va enfonsar i bé, doncs veus que no eres l'única, que n'hi ha més gent, jove, que això és fonamental, la implicació de les dones joves, y para mí ha sido un aliciente. En mi caso, por ejemplo, soy la persona más joven actualmente del colectivo y me pasa justamente lo contrario que mi compañera Eva. El hecho de juntarme con mujeres más mayores que yo me ha hecho abrir las orejas muchísimo y aprender muchísimo de ellas, porque son personas que llevan mucho en las luchas, tanto feministas como antiespecistas, que ya me gustaría tener tanta experiencia, ¿no? Y bueno, empezando diciendo que yo, cuando me metí en el colectivo, aún era vegetariana, que ahora llevo un año siendo vegana y estoy muy orgullosa de lo que me ha aportado el colectivo personalmente, ¿no? Y de mi desarrollo personal en ese aspecto, la verdad. I després l'impacte ja no individual, sinó que puga tenir el col·lectiu en la societat, en altres persones, en qui vos trobe. Jo crec que en el món vegà, no sé com ho veus tu, jo crec que som un referent, que hem aconseguit un espai, no? I bé, que estan ahí les feministes, no podem fer les coses, no? Jo crec que sí, i sí que s'escriu gent de diferents llocs que volen muntar un col·lectiu, que ens demanen que muntem un col·lectiu en un altre territori i la nostra resposta és sempre la mateixa. Això no té copyright, és a dir, munteu-lo. Però, clar, nosaltres tenim un àmbit territorial molt concret, que és València Ciutat i les comarques de l'Horta, i a partir d'ahí crec que cada dona, si vol muntar coses, si hi ha un grup de dones, doncs endavant. Nosaltres no tenim cap intenció d'acaparar res, ni el nom ni molt més la idea. Claro. Yo, como bien decía la compañera, creo que llevamos muy poco tiempo actualmente, pero somos un colectivo de referencia en el aspecto de, por ejemplo, yo había visto muchos colectivos, hay muchos colectivos, asociaciones exclusivamente veganas o antiespecistas, pero ya como que se asume que esas organizaciones son feministas porque le viene de serie, ¿no? Y el hecho de no focalizar eso y aunar las dos luchas en interseccionalidad es algo que se ve muy poco. Entonces era necesario específicamente organizar un colectivo que se dedicase a eso, exclusivamente, ¿no? Yo creo. Quines expectatives, esperances i sensacions teniu respecte al vostre col·lectiu? ¿Això lo contestes tú? Sí, mismo. Respecto a mi colectivo, a nuestro colectivo en concreto, creo que somos un colectivo que nos queda aún mucho trecho por recorrer, y ya no como colectivo, sino como un movimiento tan específico y tan enfocado, ¿no? El hecho de que ya no que se visibilice el feminismo o el antiespecismo, sino que se visibilicen puntos que tienen muchísimas similitudes, ¿no? Muchísimas cosas en común, y que se vea en la calle, metafóricamente hablando, esas dos luchas juntas. Creo que es algo que nos queda, o sea, que está muy invisibilizado, tanto por la prensa, socialmente, por los medios, ¿no? Y creo que es muy importante que esas dos luchas se vean de la mano, hermanadas, solidarizadas, y nada, eso ya no poniéndolo dentro de nuestro colectivo, sino como movimiento en general, ¿no? Nos queda mucho trecho por recorrer. Considero que el feminisme va en aquest camí, o que no... Antiespecista i feminista? Vols dir la relació entre... No, el moviment feminista exclusivament si concebeix aquesta relació entre el moviment antiespecista i el feminisme. Està costant molt? Sí, yo creo que no. Aún no. Encara queda molt. Mal. Però ahí estarem, insistint. Claro. I respecte al futur del feminisme, com trobeu la situació? Jo crec que els feminismes han de decidir quin camí han de prendre. I crec que estem en una dinàmica, i després de l'última polèmica que ha sigut sobre si les dones trans formen o no formen part d'aquesta lluita, ha sigut una cosa molt penosa. Encara
donar-se compte de que encara estem així, no? Pues haurem de decidir si volem treballar totes juntes des de la perspectiva de cada col·lectiu, la perspectiva de cada persona, o si anem a estar pegant-se i dividint-se i atacant a les dones que estan en una situació més vulnerable. Jo, i parlo ahir exclusivament per mi, si el feminisme no inclou a les dones trans, no només serà una profunda injustícia, és que serà una tremenda crueltat. I a més una cosa que m'indigna molt, que encara estan en eixa fase, no? I això no significa no poder parlar de vagines, evidentment, parlar de les menstruacions, podem parlar de tot i de la realitat de les dones, clar que sí, però no podem deixar fora a dones que és que han posat el cos i que han mort per ser, simplement per ser i per existir. I si elles no estan, doncs, tal vegada algunes tampoc estan. Pues pel meu costat, jo penso que hem comentat quasi totes les preguntes i si voleu afegir cap cosa que vos agradaria que la gent sàpiga del col·lectiu o... Res, que estem així, que si alguna dona té interès, pues que pot contactar amb nosaltres en les xarxes socials y res. Yo quisiera animar a la gente que ya no que tiene mi edad, porque sí, porque a ver, la gente joven somos gente como muy movida, ¿no? Y nos, quiero decir, como que nos falta un poco de organización, ¿no? Entonces me gustaría lanzar un mensaje ahí fuera a las mujeres, ya no del territorio valenciano, pero del territorio nacional o incluso internacional, que les gustaría formar una asociación o un colectivo como el que tenemos nosotros, o sea, que nos expandamos, organizadas pero que nos expandamos. ¿Sabes lo que te quiero decir? Sí. Porque creo que cuanto más personas y cuanto más voces, más visibilidad, así que eso. Molt bé, pues moltes gràcies, xiques. Muchas gracias a ti.